Quan la nit cau, el món es transforma. Les ombres es mouen, els vells secrets desperten i les històries que creies oblidades tornen a respirar. Això és Llegendes de mitjanit. Un viatge a través dels mites, les rondalles i els misteris més antics de casa nostra. Si vols seguir descobrint aquestes històries, deixa que la nit et guiï. Subscriu-te al canal i acompanya'ns en aquest camí de foscor i memòria. Respira fons, apaga els llums i deixa que la nit et parli. La dona d'aigua de Gualba. Al Montseny, quan el vespre cau lent i l'aire es torna fi com un vel, hi ha un racó on el silenci sembla respirar. El gorg negre, aigua fonda, aigua antiga, aigua que guarda secrets. La riera hi cau des de molt amunt i el murmuri constant acompanya els qui s'hi atreveixen a apropar-se. Fa molts anys, un jove hereu de Can Prat tornava cap a casa. El dia s'apagava i el camí era una franja de llum que s'esfondrava. Llavors, veia una llum blavosa prop del gorg. Una tremolor, com un estel perdut. S'hi apropà a poc i la veié. Una dona, asseguda damunt una roca negra, despullada, serena, pentinant una cabellera d'or que brillava com aigua al sol. Ella no va fugir. Al mirar, amb uns ulls tan clars que semblaven fets de riera. El jove li parlà, però ella guardava un silenci antic. L'endemà, ell tornà, i ella hi era de nou. Aquest cop li parlà. La seva veu era un murmuri suau, com l'aigua lliscant entre pedres. Ell s'enamorà perdudament i li demanà de casar-s'hi. Ella respongué amb tristor: no pot ser. No sóc de carn i ossos. Sóc una dona d'aigua. Però ell insistí, i ella acceptà amb una sola condició: mai li podia recordar què era. Es casaren en silenci. La vida fou plàcida, serena, com un toll en calma. Ell estimà la casa i els fills que vingueren, un nen i una nena. El jove creia que la felicitat seria eterna. Un estiu, ell marxà uns dies. Els camps encara esperaven la sega, però en tornar els trobà tots tallats. La ràbia li pujà a la veu. Sense pensar cridar: «Què has fet? Donar aigua havies de ser!» Ella no digué res. Acotxà els seus fills, els besà amb dolçor i marxà cap al gorg. Ell la seguí, però ja era tard. Ella es capbussà en les aigües fosques i desaparegué. Aquella nit caigué una pedregada ferotge. Les collites de tothom quedaren malmeses, excepte les seves. Ell entengué, tard, que ella volia salvar allò que creixia sota el sol. Moltes nits tornà al gorg, però la dona d'aigua no reaparegué. Tot i així, hi ha qui diu que cada nit, quan el món dorm, ella surt de l'aigua en silenci. Entra a l'habitació dels seus fills, els acaricia, els fa un petó. Les llàgrimes d'alegria que li cauen es converteixen en petites perles, clares i brillants. Per això, a Can Prat mai faltà res. Per això, el gorg encara té un aire misteriós. I per això,
Si algun vespre t'hi acostes i escoltes amb calma, potser sentiràs el pentinar lent d'una cavallera d'or. Potser encara hi ha una dona esperant. O potser només és l'aigua.